Modern és oci, és cultura. Cinemes Modern, més que cinema, et porta al Cine Europ. Trieste ha tornat a mirar cap a l'est en un festival on també ha rebut pel·lícules de tota Europa. Fa 22 anys, l'associació Adri Alpet Cinemes va proposar de premiar totes les pel·lícules en les seves diverses categories i també de focalitzar en un país o en una regió en concret. Enguany han tocat Europa de l'Est. Aquest és el nostre resum del festival. L'amor inesperat i prohibit entre un home i una dona és l'argument del llargmetratge guanyador d'aquest festival. Com ja s'esperava, una producció de l'Europa de l'Est, tot i que amb participació francesa. Besa es converteix en una qüestió de vida o mort, com una reinterpretació de les històries d'amor més clàssiques. La pel·lícula ha estat candidata a l'Oscar com a millor film en llengua estrangera per Sèrbia. El millor curt pretén ser altament còmic. El petit nazi és la visió alemanya d'una família, els Volkel, que celebra el Nadal amb l'àvia com cada any. Ara bé, aquesta vegada la iaia vol rememorar les festes tal com ho feia en la infància, a l'estil nacional-socialista radical. Per si fos poc, enguany tenen un convidat israelià. El cinema de Dusan Hanak ha estat reconegut per la seva manera de tractar la necessitat de diàleg entre les cultures. El director eslovac també ha parlat de les controvèrsies entre els individus i el poder. Trieste també ha donat l'oportunitat de parlar amb la sèrbia Mila Turajilic, guanyadora del títol a millor documental. Seguint amb la nostàlgia dels temps passats, Cinema Comunisto és un viatge cap al temple d'en Titus, alhora que es parla de la il·lusió cinematogràfica d'una antiga Iugoslàvia. També hi ha hagut sessions retrospectives, homenatges, xerrades i films musicals. En aquesta categoria, en la versió de curts, podem dir allò de música maestro.
Del calendari de festivals us proposem els següents. A Göteborg acaba de començar el festival més important de tot Escandinàvia. Inclou fins i tot classes amb grans cineastes. També és un mercat per les distribuïdores. La setmana entrant, Barcelona es convertirà en la capital del documental. A més de projeccions, també hi ha tallers, presentacions de nous projectes pendents de rodar i la possibilitat de tractar de tu a tu directors il·lustres del gènere. I a mitjans de mes arriba la Berlinale, una de les principals cites del calendari de festivals. Glamour, festes i negocis passaran per la catifa vermella per excel·lència de Centre Europa. I pel que fa a les pel·lícules d'estrena, La cartellera. Arriba als cines un qüestionament de la història. La Chanson de Roland investiga què hi havia de cert en aquest cantar de gesta que relata alguns fets històrics vinculats amb Carlemany. Per exemple, parla de la batalla de Roncesvalles i del descobriment d'una placa que certifica que els bascos van vèncer el rei Franc. ¿Cuánto más hay de fábula y leyenda en lo que nos cuenta el cantar de Roldán? Tot plegat, avalat amb testimonis experts en història, arqueologia i geografia local. El plan de muchas chicas es conocer a un tío, enamorarte, tener un hijo, pero no sé si yo tengo lo que hace falta para seguir el plan normal de las demás. La Lisa ha de reencaminar la vida després d'haver deixat l'esport professional. Hijo, tengo una mala noticia. Van a procesarte. En George l'acaben d'acusar de delicte financer. Estoy en el paro, pronto se me acabará el dinero y soy el objetivo de una investigación federal. Eres un imán para las tías, ¿eh? Como sabes si explica com tots dos passen per un mal moment, però aviat veuen un bri de llum que ho arregla tot. I ara una d'acció amb Bruce Willis al capdavant, Red. Era agent secret i ara està retirat. El cas és que davant d'una amenaça personal es veu obligat a tornar a la feina. Per això reclama l'ajut dels seus companys, antics agents secrets retirats pels quals l'edat no és un impediment per tornar a l'acció. Querida, mato gente. Teresa és una altra estrena sobre fets històrics. En aquest cas repassem la biografia de la figura que avui coneixem com a Santa Teresa de Lisieux. És una noia alegre, oberta i idealista, però la seva fixació per la perfecció, la mort del pare i la manca de cures la fan emmalaltir de tuberculosi i mor als 24 anys. Tot un clàssic que ara s'estrena a Espanya. Aventures amb suspens conformen la recepta de la Herencia de Valdemar 2, La sombra prohibida. És la segona entrega d'una gran producció espanyola de terror amb l'aval de Paul Nachi. Aquesta vegada es revelen totes les claus i les pistes per fer que tot el que vam veure a la primera pel·lícula, la desaparició d'una taxadora d'immobles, encaixi. I al Cinemes Modern podràs veure... Pràcticament tot el bo i millor de l'Star System català ens porta amb 1000 cretins, una comèdia que té la pinta de ser ben interessant i entretinguda. Són 15 relats de Quim Monzó que Ventura Pons ha portat a la gran pantalla. Humor, sarcasme i valentia es combinen d'una forma brillant i aguda amb misèries com el dolor, la bellesa i l'estupidesa humana. Doncs res, que una setmana més se'ns acaba el temps. No deixeu però de visitar el nostre web on podeu trobar continguts extra, guanyar entrades de cinema per als moderns o bé formar part del nostre grup de Facebook. Ho deixem aquí, vagi bé, arrivederci.